Nosaltres som cuiners i cuinem al Sol Blanc. Per això comprem el producte des de zero, o busquem el producte des de zero, i el de la millor qualitat que podem trobar i el més proper possible. Això ja d'entrada. Una de les obsessions és el producte aquí a casa, però cada cop és més difícil trobar un producte amb continuïtat i amb qualitat. O 25 cabrits, només tinc 2. Producte n'hi ha al mínim, no n'hi ha suficient de la màxima qualitat. Als supermercats, a les botigues i això, veig gent llegint les etiquetes, contraetiquetes, aviam, al·lèrgens, no al·lèrgens, productes, ingredients i això. Però quan entreu per la porta dels restaurants, la majoria de vegades, o el 100% de les vegades, no teniu ni puta idea del que hi posen, no?, a la recepta. Doncs, a molts de puestos, és que a part de no tallar costelles, ni les fregeixen.